mi un plaer donar-vos la benvinguda a totes i a tots en esta setmana fallera, però també de protagonisme per als centres de valencians a l'exterior. I per a mi és un honor que comenceu esta setmana visitant aquest edifici emblemàtic de València, que probablement molts de vosaltres no l'hagueu vist mai. Comença una nova etapa per als centres de valencians i valencianes a l'exterior. Teniu el nostre suport i el nostre recolzament institucional. Sabeu que econòmicament sempre hi ha més problemes, però que també anem a continuar almenys com estàvem. Els llauradors que porten la València al cor, això és impressionant. Si així els llauradors han fet això, vostès són la mateixa llum, la mateixa força que estem. Per tant, gràcies, gràcies, gràcies. Pues una alquería, claro, una alquería es como una casa, en época de musulmana en Valencia, en la zona de las casas, había como unas casas que alrededor tenían otras casas donde trabajaban y al final eso era el origen de nuestro pueblo valenciano. Se utilizó como prisión. Se utilizó como prisión desde el año 1169